Dilluns passat, Enric Duran estava citat per declarar davant la denúncia de 13 entitats bancàries per expropiar-li quasi 500.000 euros. Una setmana més tard, el tribunal el torna a citar i Enric Duran, fidel a la seva línia, tampoc es presenta. Pues igualment, per aquest dilluns, el posicionament segueix sent el mateix perquè els condicionaments dels dimarts passats són els mateixos. No? Sí, és a dir, no es garanteix el seu dret fonamental a defensar-se en aquest judici i a més no està assegurada que el pugui mantenir la seva llibertat per moure-se lliurement. No? Malgrat que la normalitat del sistema judicial obliga l'advocat defensor a informar mínim 3 mesos abans del judici per poder preparar la seva defensa, Enric Duran va assabentar-se en ell mateix anant a la Ciutat de la Justícia a preguntar directament. Molt més ajustat, no? Però encara igualment s'ha fet un treball important i en poc més d'una setmana pues, ja estava la web en marxa i una mica la web, la idea era i és, no? que sigui com el foco per canalitzar tot això que es vol comunicar. No? Hi havia una qüestió que alguns mitjans estaven dient que l'Enric estava en busca i captura, lo que no és cert. El fiscal va demanar la busca i captura, però el tribunal en aquest moment no va determinar la busca i captura. Tot el que sigui difondre la comunicació oficial, no? Que podem dir que és la nostra i no la que fan els mitjans, que el poc que han pogut dir pues, són unes quotes notes sense fer referència a les fonts originals. Els mass media tampoc expliquen el cas d'Enric Duran, que va molt més enllà d'una simple corruptela com els diferents casos de la classe política, sinó que és un cas de desobediència civil. Per una banda, el judici hauria de ser un espai per reforçar un procés polític, no? que és el que hi ha darrere del supost delicte, no? del que acusen a l'Enric. El tribunal dona per acceptats tots els testimonis de l'acusació i tots els de la defensa són excluïts de manera sistemàtica. Enric Duran és una peça més d'un engranatge molt més complex que porta molts anys treballant en un sistema basat en l'autoorganització col·lectiva de la qual no hi ha ni protagonista ni representant. Que estem realment en un procés en el que hi ha condicionants per canviar coses, per realment impulsar tot aquest procés d'empoderament. Lo important ara mateix pues és reforçar tot això, no? I continuar fent el que estan fent i no despistar-nos amb coses que els poders establerts les puguin interessar que nosaltres es despistem. L'Enric és un participant més, no? de tot aquest procés. Un dels projectes que Enric Duran també en forma part, com seria Cooperativa Integral Catalana o Aurea Social, és Revolució Integral, la qual ha sortit a la llum coincidint amb el seu judici. L'objectiu d'aquesta proposta és donar visibilitat a nivell polític i ideològic i que d'alguna manera moltes persones i molts col·lectius arreu del món estan treballant en generar iniciatives i en construir contrapoder i en construir i desenvolupar l'autogestió des de baix. Podria ser interessant activar un procés en el qual tota aquesta gent, tots nosaltres d'alguna manera, sense cap discriminació, doncs ens poguessin trobar, ens poguessin reconèixer mútuament com a participants cadascú en la nostra realitat i en el nostre territori, participant en un procés de construcció d'una altra societat. No?